doctora María José Guerrero, presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Com estem? Bon dia, doctora. Bon dia. Mira, veus, la vam tenir fa poques setmanes. Ens va explicar per què és dolent rentar-se les dents just després de menjar. Ho sabies, això, Rocco Stenhauser? Doncs ho he sentit moltes vegades, però clar... Doncs jo no ho havia sentit mai. Però quants minuts hem d'esperar abans de començar a rentar-nos els dents? Ho vam dir l'altre dia, però per qui no ho sentís, doctora... Entre 15 i 30, millor 30 que 15, però hi ha el risc de que se'ns oblidi raspar-nos els dents. Aquest és el tema. A partir del quart d'horeta ja ho podem fer. Per què? Doncs perquè resulta que vaig comentar ja que les begudes, les substàncies dolces que prenem i de més, de postre i de més, fan que baixi el pH de la nostra boca. La feineta li donem a la saliva, que el que ha de fer és recuperar aquest pH durant aquests 15-20 minuts, perquè si no, quan nosaltres raspallem les dents, freguem amb el raspall l'estructura de la dent, l'esmalt, i podem fer que com que està rebent aquest atac àcid, doncs pateixi i ens emportem una petita capa d'aquest esmalt que hem de preservar tota la vida, perquè les dents són per tota la vida. Veus? Sí. Escolta, després de l'estiu passen dues coses. Divorcis i tots cap al dentista. Sí, perquè és veritat que molts pacients arriben al setembre a la consulta amb més càries i més sensibilitat dental, doctora? Bueno, hi ha el tema de la sensibilitat sobretot, perquè és veritat que a l'estiu hi ha un tema. A l'estiu, afortunadament, tots aprofitem, ho estàveu dient vosaltres fa una estoneta, aprofitem per fer canvis d'horaris. No mengem el de sempre, no dormim com sempre, viatgem. I això a vegades, aquest reset mental tan necessari, a vegades el barregem amb un descans i una desconnexió que va lligada i que associem a abandonar uns certs hàbits que hem de mantindre. Llavors, hem d'intentar primer aprofitar aquesta entrevista per explicar-li als oients què han de fer per no arribar tan desmuntats al setembre. Què han de fer? I la segona cosa, lògicament, visitar el dentista si és necessari. Doncs mira, mantindre uns certs hàbits. És veritat que a l'estiu tenim més tendència a beure begudes més àcides, més dolces, berenars, sortim per la nit, més postres, més restaurants. Llavors el que hem de fer és mantenir uns bons hàbits de neteja per després de tots aquests àpats, tots aquests gelats i demés, doncs que això no ens afecti a la salut de la boca. I si un dia som a la platja, per exemple, dinem per allà i no tenim raspall, hi ha un truc que consisteix en menjar xiclet, lògicament sense sucre, diuen? És veritat, això? A veure, el xiclet el que fa és que accelera la salivació i la saliva és la nostra defensa. La saliva porta aigua principalment, però també té electròlits com el sodi, el potassi, calci, que reforça l'estructura de les nostres dents, i també porta proteïnes i bueno, no diré de noms estranys d'aquells que ens agraden als dentistes i als metges, però sí que és veritat que porta defenses que ajuden a establir, a eliminar les bactèries i a establir el pH de nou de manera més ràpida. Llavors, si tenim com a postre una poma que no sigui àcida, que és dura al mastegar-la i que pot fregar a l'estructura de la dent i aprofitar una mica per fer una mica de neteja, però que no sigui àcida, o un xiclet que faci que salivem una miqueta més, pot ajudar, però res substituirà el raspall de dents. Està claríssim, està claríssim. És veritat que el clor pot arribar a atacar les dents? Has d'estar molt de temps a sota l'aigua, No. Hi ha estudis que diuen que és veritat que el clor, si interacciona amb la saliva, pot fer que el que és els residus, com he comentat fa una estoneta, que la saliva té també electròlits de sodi, potassi, calci, tot això pot precipitar i fer el que tothom coneix com el sarro. Llavors pot ser que si es barreja el clor, però en quantitats molt grans, i normalment si la piscina està regulada i de més, també és veritat que avui dia hi ha piscines que fins i tot no estan ni clorades i de més, no, tindries que ser un esportista, però estar entrenant cada dia. I de fet, no es detecten canvis significatius si no es passen de 8 hores setmanals. I simplement el que s'ha de fer és raspallar-te molt bé després de sortir de la piscina. O sigui, pots aprofitar el mateix dinar per raspallar-te i ja ho soluciones. Parlem de la hidratació perquè sempre ens diuen que hem de beure molta aigua per la calor, això és la ABC, no? Però també és important per les nostres dents. És tan important aquesta hidratació per les nostres dents?
La saliva és la protecció, la primera línia de protecció de la nostra boca, tant per la mucosa com per les dents. Llavors, tenir la boca seca, a part de que disminueix la nostra qualitat de vida, perquè ja no parles igual, estàs incòmode i demés. A més, a on sents la set? A la boca principalment, és la nostra alarma. Llavors, i quan el cos ja t'està dient, ep, que has de beure, és que ja vas fatal. Amb la qual cosa, no et diré que ens posem una alarma, que jo soc molt fan de les alarmes, però sí que realment que a l'estiu ens hauríem d'hidratar molt abans de notar la set. Bé, escolta, ara parlàvem d'aigua, però l'estiu també és època de terrasses i d'alcohol, segons com, Vi, cervesa, còctels, gin tònics... Com afecta tot això la nostra salut bucodental, doctora? Primer i fonamental, el tema de l'alcohol. Alcohol i mucosa, i patologia de la mucosa, lesions que poden arribar a ser malignes i demés, lògicament amb quantitats d'alcohol determinades, però sí que és veritat que nosaltres sempre ho diem, alcohol zero. Realment moltes patologies de la mucosa estan lligades amb el consum de tabac i amb el consum d'alcohol. Per tant, sempre hem d'animar a la població a buscar opcions sense alcohol. I després és del tema que totes aquestes begudes són dolces i àcides. Ja. I llavors, clar, això és una bomba per les nostres dents. Escolta, tens algun truc pel mal de queixal? El dentista. Sí, però mentre no arribem al dentista, alguna cosa que realment funcioni, sigui efectiva? Amb el nervi... Antiinflamatoris, algun col·lutori que faci que elimini les bactèries i demés i et permeti guanyar unes hores, però sempre hem de visitar el dentista. Bé, i escolta, i com és que ens costa tant venir al dentista? Per què? Per què sempre hi anem tard? És que és horrible. Tenim dos fames horroroses. Sí. La primera i calés. Claro. Bueno, hi ha assegurances dentals que van la mar de bé. Jo tinc una... Passa que les assegurances dentals s'han de vigilar molt perquè moltes vegades, més que assegurances, són copagaments, històries d'aquestes i... Cuidado. Pren nota, Rocco. Però mira-la bé, mira-la totes les clàusules. Ja. Però sempre venim, diu, si haguessis vingut abans, ara això seria un simple empast. I ara ja s'ha de matar el nervi, no sé què... Per què ens passa això? Per què som tan irresponsables i tan rucs? Som un país que no s'anima gaire a la prevenció. És veritat. O sigui, nosaltres anem al dentista quan hi ha dolor o quan hi ha un problema estètic. Aquests són els dos motius principals de consultar al dentista. Si nosaltres aconseguíssim animar la població, per això agraeixo molt les intervencions que vosaltres permetiu. Fa una estona parlàveu de peus, al podòleg, o sigui, tot el que sigui conscienciar la societat de que una visita a l'any al dentista, una possiblement neteja a l'any, on podem detectar petites erosions, petites patologies, petites lesions de càries, no arribaràs mai a matar el nervi, no arribaràs mai a necessitar un implant. Aquesta és la gran lluita ara mateix del Col·legi d'Odontòlegs Estomatòlegs de Catalunya. I jo crec que té tots els col·legis d'Espanya. Bueno, tinc una pregunta per fer-li i vull que sigui molt honesta amb mi, doctora. Ho serà, perquè n'és sempre. Molt honesta. Sempre. Són preguntes molt concretes, perquè tot el que digui vostè ho faré. Punt número 1. Vostè quin raspall de dents utilitza? Jo faig servir raspall manual de duresa mitja. I vaig preguntar l'altre dia. Suau. No escolta el programa. No estava, perquè jo utilitzo l'elèctric, doctora, i em va de meravella, perquè em diu, ara fa una estona ho explicava, que em deia, quan ho rento malament, o hi ha una zona de la boca que no ho faig bé, m'ho diu, mira, has d'anar a aquest lloc que no has acabat de rentar. Està bé. Bueno, està bé. O sigui, dones l'okei, Si tu fas servir el raspall elèctric, i com vaig indicar l'última vegada, no el mous, el deixes actuar una estoneta amb unes dents, el mous a les dents del costat i el vas desplaçant, perfecte. Si fas un bon raspall al manual, també. L'important és la constància. I la següent pregunta, quina marca de pasta de dents utilitza? No, home, ho ha de dir, perquè jo aniré... Perquè vostè... Doncs mira... Tema marques, ja ho sé, us diré una cosa. El component, alguna cosa, alguna pista. Soc molt infidel a les pastes de dents, perquè no m'agrada recomanar res que jo no hagi provat, ja que en aquest cas m'ho puc permetre. Lògicament, si fos un altre tipus de medicació no la podria provar, però tot el que és pastes de dents, col·lutoris i demés. Sempre busco una pasta de dents amb un component fluorat, amb fluor,
considerable, perquè realment és la principal barrera de defensa. I després, més important que la pasta, que a vegades ens gastem molts calés i no sempre és necessari, més que la pasta és la constància, raspar-nos 4 minuts, passar per totes les superfícies de les dents i fregar molt bé. La compra a la farmàcia? Sí. Ja ens dona una pista. Una altra pista. Molt bé. Doctora María José Guerrero, presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, moltíssimes gràcies per haver estat un dia més aquí en directe al Matí de Ràdio 4 i et desitjo un molt bon estiu, de veritat, que vagi molt bé, doctora. Mil gràcies a vosaltres i bon estiu també. Fins molt aviat. Bon estiu.